Bon dia, sóc la Viviana, logopeda de la Fundació APAN, i avui us volia compartir alguns consells amb vosaltres. Ja sabeu que en aquests dies de confinament és especialment important mantenir-nos actius, tant física com mentalment. Si sou usuaris o cuidadors, ja sabreu que teniu a la vostra disposició la plataforma La Van Arriba a Casa, on hi trobareu moltíssimes idees i activitats. Però avui em volia compartir algunes més. Seria especialment important que tota la família es mantingui orientada en temps i espai. Això ho podeu fer amb l'ajuda del calendari o anotant la data, el dia, el mes i l'any en algun lloc visible, de fàcil accés, perquè es pugui consultar en qualsevol moment del dia. Repassar en quina ciutat vivim, on estem, la direcció, fins i tot, això ens ajudarà. El següent consell és que ocupeu el vostre temps amb coses que us puguin resultar estimulants. Per exemple, sopes de lletres, mots encreuats, podeu rescatar llibres i repassar i explicar les imatges o recordar anècdotes a través d'àlbums de fotografies. És una bona manera de compartir una estona agradable i de posar en marxa el llenguatge oral i escrit. I per últim, recordar-vos que si la persona que teniu al costat presenta dificultats per expressar-se, és important que li donem tot el temps que necessiti per fer-ho i que ens centrem en allò que ens vol dir i no tant en com ens ho està dient. Fins una altra. Adéu.